És estrany, és molt estrany. No puc parar de pensar en Lagos i els monstres. No ho sé, no m'explico. És que no me'ls trec del cap. Els veig a tot arreu. Sí, potser sí que m'estic obsessionant una mica. O no, potser no. No t'obsessionis. Els 2 primers títols de la col·lecció Lagos i els monstres ja són a les llibreries. Arriba el senyor Flat i salvem el Nautilus. No t'obsessionis.